Obriu els ulls, bona gent. No diguen que jo us diga mentida, sinó la pura veritat, que ja hi sou tots a la fi del món, que en poc de temps vindrà. Al llarg de la història de la humanitat, figures profètiques com la de Sant Vicent Ferrer s'han manifestat sobre dies fatídics on el món sucumbia davant el poder de Déu. Es tracta d'una de les prediccions del llibre de l'Apocalipsi, on es descriu la parúcia o el segon adveniment de Crist, i on es parla del juí final i del dia de la fi del món. Uns senyals que per a molts s'acosten ja i que coincideixen amb el temps amb observacions astronòmiques que afirmen que en no massa anys pot haver un cataclisme que acabarà en la Terra. Hi ha una sèrie d'interpretació de signos simbòlics que moltes vegades té que veure més en la superstició que realment en fets reals. I després n'hi ha, si vols, els grups, les sectes més loques, que evidentment els adeptes exigeixen un dia, una hora. Va ocórrer a un lloc de la Guyana inglesa el 1978, on prop de 1.000 persones es van suïcidar seguint el reverend Jones i buscant a Déu. El fenomen es va repetir l'any 93 a Mes David i Anzahuaco, on el seu dirigent va portar a 87 persones a la mort, seguint també instruccions del cel. Més recentment, a l'octubre de 1994, Suïssa va ser escollida pels seguidors del Temple del Sol per suïcidar-se i arribar al cel abans del dia del juí final. Segons ells, eixe dia es formarien cues llarguíssimes a les portes del cel i, adelantant-se a la data, abans estarien en Déu Pare. Canàries va ser l'últim lloc elegit per esta secta per suïcidar-se, esta volta un intent frustrat, donat que el 8 de gener del 1998 esperaven la fi del món. En quasi totes les religions s'està parlant d'este mite. El problema està que moltes d'aquestes religions, no anem a dir-les totes, diuen en definitiva vindrà la destrucció, però si esteu en nosaltres no vos passarà res, es salvareu. Si no esteu, és quan se dona la situació realment fotuda. Són els extrems més fanàtics, però des de mitjans del segle passat, diversos han sigut els dies profetitzats, i quan queda molt poc per la consecució del nou mil·lenni, tornen a aparèixer les especulacions sobre aquestes profecies. Una religiosa catòlica assenyalava fa 100 anys el 2000 com l'any de la bèstia i de l'anticrist. Els intèrprets de Nostradamus situen al juliol del 1999 el moment del canvi, mentre els astrònoms preveuen que l'estiu del 2006 un asteroid de nom Icarus xocarà amb la Terra. Uns altres ho vaticinen pel 2028. Jesús y las cartas apostólicas hablan del fin del mundo, hablan de una segunda venida de Jesucristo y hablan de unos tiempos nuevos. Poner fechas exactas no solamente es una temeridad y una imprudencia, sino algo que va en contra de la propia Escritura, porque Jesús dijo en una ocasión que del día y de la hora nadie sabe. Lo único que aseguró es que Él vendría otra vez en una segunda venida, así como la primera fue en plan humilde, nacido en un pesebre, para morir en la cruz, para resucitar, etc. La segunda vendrà como juez. El juí final és comú a totes les branques del cristianisme. Des dels catòlics, als evangelistes o als adventistes, les esglésies que tenen com a base la Bíblia participen d'esta idea. Nosotros creemos que Jesús vendrá otra vez, pero nosotros no podemos predecir ninguna fecha porque la Escritura no lo dice. Lo que sí que dice la Escritura es algunas señales o algunos signos del tiempo del fin.
Sant Mateu és l'encarregat a l'Evangeli d'anunciar-nos els senyals que precediran Déu i la fi del món. Falsos messies, guerres, fams i terratrèmols ho anunciaran. Aquestes profecies, junt a la cronologia bíblica del llibre de Daniel, en el capítol 4, identifiquen al nostre Lluí, inequívocament, a aquesta generació, la generació nostra, com la generació que experimentarà este canvi radical y definitiu per part de Déu. ¿Yo puedo traer a mi familia para que vean esto? Els testimonis de Jehovà són la confessió religiosa més nombrosa a l'estat espanyol després de la catòlica, amb més de 100.000 seguidors i prop de 1.300 congregacions. Són un dels pocs que s'han atrevit a donar un dia concret per la fi del món. 1843, 1844, el 1914 o més recentment el 1975. Ells estan convençuts que els canvis ja estan produint-se y per això ixen al carrer a predicar. Mi compañera se llama Matilde y mi nombre es José Manuel. Pues nada, solamente es que estábamos comentando un poquito con todos los vecinos durante este mes acerca de todos los problemas que vemos hoy en día en la Tierra. ¿Verdad? Una cosa és el que diu la Bíblia i una altra cosa és el desig que nosaltres com humans tenim de que vinga pronte el fi del món. Pot ser que a vegades el nostre desig de que vinguera el regne poguera a alguns haver-los tingut esperances en algunes dates. No? Amb més de 10 milions de seguidors repartits per tot el món i afincats al nostre país des del 1902, els adventistes creuen que la segona vinguda de Crist es produirà pronte, però fora de ser catastrofistes, esperen eixe dia amb il·lusió i preparant-se. De fet, una de les seues preocupacions és l'educació dels seus. Però els senyals, com es descriu l'apòstol Lluc, son massa clares. ¿Que cuándo volverá Jesús? Pues el propio Jesús dice, el día y la hora nadie lo sabe. Es decir, no podemos dar ninguna fecha, no existen las fechas, pero sí que los acontecimientos que nos rodean son indicadores de que Cristo puede volver en el próximo periodo, en el próximo tiempo, no sabemos cuándo, pero puede volver. En contraposició a altres postures del cristianisme, l'Església dels Adventistes del Sèptim Dia creu que eixa vinguda de Déu no tindrà caràcter apocalíptic. Quizás para muchas personas les asuste la venida de Cristo porque a mí me han expresado, es que no me hable usted de estas cosas porque me da miedo. ¿Será por ignorancia? ¿Será por mala conciencia? No lo sé. No hay que tener miedo. L'Església dels Sants dels Últims Dies, o com són més popularment coneguts els mormons, també pensen que eixe dia de la fi del món estarà representat per la segona vinguda de Déu. Creemos en un libro que se llama el Libro de Mormón. Creemos que cuando Jesucristo venga por segunda vez, establecerá su reino aquí en la tierra y durante un periodo de 1000 años Satanás será atado y nosotros seguiremos pues creciendo, viviendo, nacerán niños, o sea que estudiaremos, progresaremos, pero como he dicho antes, el que gobernará aquí en la tierra será Jesucristo. Todos podremos verlo, todos podremos hablar con Él, todos sabremos que está ahí. Assentats a la nostra comunitat des dels anys 70, on tenen ja unes 11 congregacions obertes, els mormons no creuen en un dia concret. Regits per la Bíblia i el llibre del seu profeta, creuen que Déu regnarà a la terra al pròxim mil·lenni. Es una fecha significativa, está acabando el 6º milenio, pero nunca, no podemos decir cuándo ni cómo. Bueno, cómo sí, con todo su poder y con toda su gloria vendrá, pero cuándo no. Bona gent, heu de saber que prompte han de vindre la fi del món i l'anticrist. I quan els seus discípuls us trobaran, diran a cadascú: tu, quina fe professes? I direu: la fe cristiana. I si no ho sabeu, direu: no ho sé. Oh, quin perill! Perquè podrien ensenyar-vos un error pel qual podrien condemnar-vos. I si sabeu el credo, podreu dir-lo. I si els discípuls de l'anticrist diuen que no és així, vosaltres direu: no volem escoltar-vos. Que el dia del judici Jesucrist dirà: infern, obri la porta i menja-te'ls.